Parlem de literatura. Per primera vegada des de la partició de Corea es publica un llibre escrit per un autor de Corea del Nord que critica durament el règim del seu país. És excepcional perquè, fins ara, només s'havien atrevit a criticar-lo escriptors que havien fugit. Normalment, quan parlem d'un llibre, aquí al Telenotícies, sempre tractem d'ensenyar imatges del seu autor. Avui, però, en el cas d'aquesta obra, titulada L'acusació, això no serà possible. El llibre està firmat, sí, però Bandi només és un pseudònim. Darrere s'hi amaga, i ho diem en sentit literal, un autor que ha aconseguit una cosa que no havia passat mai, publicar una obra crítica amb el règim de Pyongyang i al mateix temps seguir vivint a Corea del Nord sense que ningú sàpiga que és un escriptor clandestí. Aquí sí podem ensenyar en imatge són els dos traductors. Héctor Bofill i Hye Jung-yu van quedar fascinats per uns relats que retraten un país que l'autor compara amb una gran gàbia de ratolins domesticats per la por. Corea del Nord és una mica com si fos això, la Disneylàndia comunista. I el que m'agradaria amb aquests relats és que es veiés, diguem-ne, la cara fosca d'un règim autoritari de la pitjor mena. En un dels contes, una família és desterrada perquè el fill plora quan veu un retrat del dictador. A Corea del Nord, explica el narrador, el partit exigeix que la gent somrigui malgrat el seu patiment. El concepte de gaudir la vida amb l'amistat o la família o la veïn no existe. I a mesura que anem llegint, les situacions cada cop són més marcianes. Ens queda el consol, això sí, de la sàtira, que és l'arma que fa servir l'anònim autor. Si Kim Jong-un no fa una bestiesa amb ell, aquest senyor podria ser perfectament Premi Nobel. Qui vulgui saber més coses sobre Bandi ho pot fer demà, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Allí es farà un debat emmarcat en la celebració del Dia Orwell, que avui s'ha inaugurat amb una conferència del britànic Timothy Garton Ash. Ignasi Gaia, TV3, Barcelona.